La Galeria de Baldes de l'Ajuntament d'Inca ja compta amb una nova incorporació. Es tracta de l'exbalde Pere Roger, qui ocupà el càrrec durant 15 anys, del 1995 al 2010. El consistori ha volgut, d'aquesta manera, continuar retent homenatge a les persones que, des de la responsabilitat de la baldia, han fet feina per Inca. S'ha de recordar que aquesta iniciativa va ser una proposta del mateix Roger a principis de 2009. És que aquests 15 anys han estat meravellosos, 15 anys que hi ha hagut moments bons, moments no tan bons, però el que sí ha estat, i és un honor d'haver pogut servir en els ciutadans d'Inca i també agrair la col·laboració que he tingut de tots. Al llarg de la seva dilatada etapa al capdavant de la batllia hi trobam un gran nombre d'actes i vivències, dels quals sempre en queden alguns de molts destacables. Aquesta galeria de baldes que tu vas inaugurar, siguem baldes, que deixa un petit homenatge precisament a tots els baldes, la fotografia dels 4 baldes de la democràcia, però també hi ha tot el llistat dels baldes del segle XX. El 2010, Pere Roger renunciava al càrrec deixant pas a Rafael Torres, qui, actualment, ocupa la baldia. A part del càrrec de primer edil, Roger també ha desenvolupat altres responsabilitats més enllà de les municipals. Així, fou nomenat president del Parlament de les Illes Balears el 2003, un càrrec que ocupà fins al 2007.